nens i nenes, senyors, senyores, avis i àvies del planeta Terra. Avui us hem preparat un pastís d'Oreo. Oreo! Sí, sabem que us encanta, així que comencem! Per a fer aquesta meravellosa recepta d'estris necessitem una batedora picadora elèctrica. Funciona. Un motlle de 26 centímetres, nosaltres utilitzem un motlle desmotllable, però podeu utilitzar el que vulgueu, sempre que sigui rodó. I un bol bastant gran per poder fer la barreja amb la picadora elèctrica. Comencem! Primer pas. Separem la part negra de les Oreos i les col·loquem a un bol. I la part blanca les conservem. Segon pas. Agafem la part negra de les Oreos i les col·loquem en un bol, que és aconsellable que no sigui de vidre per no trencar el bol de vidre. Recomanem posar un film transparent, ja que si no tot el pols s'escapa. Per barrejar la mantega mig desfeta amb les Oreos picades, utilitzarem les nostres pròpies mans ben rentades amb aigua i sabó. Sobre una superfície de paper de forn i estenem la massa negra, gairebé que ens ha quedat, molt bé, ja que no teníem gaire massa. En un cassó o en una cassola, com nosaltres hem trobat, però pot ser més petit, hi afegim 150 mil·lilitres de llet. I afegim també 500 mil·lilitres de nata per muntar o crema de llet. I afegim 250 grams de Filadèlfia dins del cassó. I aboquem el sucre i les cremes d'Oreo. Ho posarem a calentar a foc molt lent. És important. En un got hi afegirem 150 mil·lilitres de llet. Aquest got ens servirà també per diluir la quallada. Després d'afegir els 150 mil·lilitres en un got, hi afegirem els 2 sobres de quallada. I remenem molt bé perquè no queden grumolls. I afegim la quallada a la olla. És important que estiguem remenant tota l'estona fins que arrenqui el bull. Ara que és el moment que està arrencant el bull, ho traiem. Quan estigui ben fred i espès, ho aboquem a la massa negra que prèviament hem deixat refredar a la nevera. Hem hagut d'anar a comprar un altre paquet d'Oreo perquè després, quan al cap de 3 hores i mitja que ha de passar tota la nevera, hem de col·locar una massa així. Una massa, les parts negres de les Oreos esmicolades, les espolvorejarem a la part de dalt del pastís. I pues ja està. Baby, can't you see